comunicação lá da educação da comunidade da União. Bom, bé, molt bé, gràcies, Lucía. Bon dia a tots. El meu objectiu amb aquesta comunicació és donar-vos a conèixer una tasca d'investigació que vaig fer amb motiu de la finalització dels meus estudis, que són del grau de Llengua i Literatura Catalanes. Es tracta d'una recerca sobre l'obra del cançoner popular de Catalunya, més concretament dels materials que es van recollir i de les missions de recerca realitzades per Baltasar Samper i Marquès i Josep Maria Casas i Ons al nostre poble de Porreres. Encara no fa gaire temps, les cançons populars s'aprenien i es difonien oralment. Moltes eren les persones que, de manera conscient o no, vetllaven perquè tot aquest patrimoni no quedés oblidat. Sempre s'ha dit que aquest tipus de composicions s'anaven transmetent de generació en generació. No obstant això, però, amb el pas del temps, moltes d'aquestes composicions deixaven de circular per donar pas a altres cançons més modernes i comunes a tots els territoris de cultura similar. Sortosament, però, alguns erudits van captar aquesta pèrdua i van voler-hi posar remei. La solució que trobaren més adient fou d'emprendre missions de recerca que ajudarien a recopilar, a estudiar i a conservar tot aquest conjunt de materials tan importants. A l'hora de xerrar del folclore a Mallorca, s'ha tingut molt present l'obra del cançoner popular de Mallorca, de Rafael Ginart i Bussà, més coneguda com el cançoner del pare Ginart, que és una obra que recull milers d'items folclòrics d'arreu dels pobles de Mallorca que es recopila en una obra que consta de 4 volums. No obstant això, no podem oblidar altres obres de recerca en aquest camp, com són El dia Balearen, obra de l'Institut Lluís Salvador d'Àustria, ni tampoc La memòria sobre los cantos, bailes y tocadas populares de Mallorca, d'Antoni Noguer i Balaguer, ni del cançoner musical de Mallorca de Josep Massot i Planes. Però jo, per realitzar la meva recerca, em vaig centrar, com he dit, en un altre estudi, que és l'obra del cançoner popular de Catalunya, que podem dir que és la més gran empresa de recerca folclòrica que hi ha hagut en els països catalans. A continuació, vos faré un breu apunt sobre el que és aquesta tasca. L'obra del cançoner és una obra de recerca folclòrica que va iniciar l'octubre de 1921. En la intenció de recollir, estudiar, comparar, seleccionar, per publicar i conservar de la millor manera possible tots els ítems folclòrics que es fos possible recollir d'arreu dels territoris de parla catalana. Gràcies a la feina feta de la mà d'aquests estudiosos que avui dia poden conservar un patrimoni tan important. I d'aquesta ha estat la meva feina, estudiar l'obra del cançoner, però centrant-me en l'aportació que va fer el poble de Porreres. A continuació, m'agradaria exposar-vos un poc l'estructura que presenta la meva tasca. En primer lloc, dedicar-me una primera part a donar unes quantes pintallades a través de la consulta d'un seguit de llibres i materials en què puc oferir una informació, però creiem que pot ser un resum perquè puguem entendre en què va consistir aquesta magnífica obra. Després tenim una part en què hi podem trobar una petita relació biogràfica de les persones que van fer possible que Porreres passés a formar part del cançoner. Ells són, com he mencionat anteriorment, Baltasar Samper i Marquès i Josep Maria Casas i Ons. A continuació ja hi trobam la part més important de la recerca, que és l'anàlisi del paper que va jugar Porreres en el conjunt d'aquesta gran obra. La primera part consisteix, van trobar que van endinsar-nos en la pròpia anàlisi, com vendria fer un context social, econòmic i cultural per tal de poder ubicar el lector dins aquest estudi. És per això que aquest apartat comença amb aquesta informació, a la qual segueix l'estudi del relat de les missions de recerca. Cada vegada que un missioner començava una recerca un poble nou, el que feia era recollir en una espècie de dietari totes les passes i tota l'organització que seguia. És per això que aquesta part presenta aquesta informació que conté una informació com, per exemple, l'organització de la recerca, ja menciona qui van ser els ajudants, qui van ser els informats, algunes de les composicions i tota una resta de detalls que són d'un interès extraordinari. Després, a continuació, hi podem trobar
una petita recerca biogràfica de les persones que van ajudar els missioners. Com he dit, cada vegada que els missioners iniciaven una recerca, el que feien era posar-se en contacte amb persones conegudes al poble, que tinguessin un cert prestigi, podríem dir, o importància, perquè els servissin de pont. És a dir, m'haurem d'imaginar que venia gent de fora, de vegades, no és el cas de Porreres, però de vegades venien amb magnetòfons per poder registrar la veu, com he dit, de Porreres no van venir així, ho acabaven tot a mà, però transmetien molt poca confiança als informants, és per això que cercaven persones que els poguessin servir de pont. Per exemple, es posaven en contacte amb membres de l'Església, també amb funcionaris de Correus, que coneixien molt bé com s'havien de moure pel poble, i també empresaris i gent coneguda, que en moltes ocasions no dubtaven gens en donar suport a aquest missioners i en oferir la seva ajuda per aconseguir el màxim nombre d'informants possibles. Després, bé, el treball ofereix curiosament més informació d'aquesta gent que no part d'informant, perquè, com que he dit, són persones importants, no només fem feina per aquesta l'obra del Conservatori, sinó també van participar en moltes altres activitats del poble que els van fer ser coneguts. La part que continua ja és fa referència als informants. He pogut començar aquesta recerca perquè el missioner de l'obra el que feien era apuntar el nom, el primer llinatge, el mal nom de vegades, l'edat i qualque altra referència. Com podeu veure, no posaven el segon llinatge. I és una tasca que dificulta la localització d'aquestes persones. Però fent un càlcul aproximat de l'edat de naixement i investigant els arxius municipals de Correus i l'arxiu parroquial, he pogut conèixer, també l'ajuda del meu pare, ho he de dir, la major part, qui era la major part d'aquestes persones que van ser entrevistades. I després ja tenim les darreres parts que ens ofereixen un índex de classificació de tots els materials recollits i una edició seguint uns mateixos criteris. Perdoneu, dels informants, la informació que vaig intentar trobar va ser el segon llinatge, el mal nom, l'edat de naixement, també de qui eren fills, on vivien, si estaven casats i tenien fills, i també la data de la seva mort. I aquestes són les parts que presenta la meva investigació, i com a conclusió vos voldria mencionar que a partir d'aquest treball podem analitzar de primera mà quin va ser el paper que va jugar el meu poble, el nostre poble, en el conjunt de l'obra del Consell Popular de Catalunya, i també conèixer una petita mostra de la literatura popular catalana que circulava al nostre poble al voltant de l'any 1925. I això és tot. Moltes gràcies.